mercat interior. Porno, vaques boges a Espanya, per tant, també és un record mundial privilegiat, juntament amb tota la Unió Europea. Aquest és el resultat que fem, els que pensem que... Se recorda que he dit que Prodi, l'any 2003, llei d'inspeccionar com s'aplica als víctims. Fer negoci, és un invent. No hem acabat. Responsabilitat dels agents econòmics i responsabilitat marcat pel paquet d'higiene són que marca els principis i els requisits que han de complir.